Mira, jo diré totes dues. Crec que és preciós que li puguis regalar una rosa i un llibre a la persona que estimes i no haver de triar segons el gènere o coses estúpides que hem de deixar l'any 2026. Jo crec que en honor al meu videoclip a text de plàstic haig de dir cavaller. Visca Joana d'Arc. Mira, m'he intentat llegir moltes vegades Sapiens i no ho he aconseguit mai. A veure si 2026 és l'any que me l'acabo. Mira, diré un disc, This Music May Contain Hope, de la Rei. Estic obsessionada amb aquesta persona des que la vaig veure al Palau Sant Jordi. I llibre, diré el llibre que recomano sempre, La Casa de los Espíritus, d'Isabel Allende. Increïble. Jo crec que sempre li regalaré una rosa a ma mare perquè és la millor del món i s'ho mereix i l'estimo. Barcelona, no? Crec que no he passat cap Sant Jordi fora de Barcelona i m'encanta com es posa la ciutat. Cada vegada està més massificada, però es queda molt bonic. Mira, una vegada fa molts anys vaig ser la portada d'un diari bastant conegut del país amb la meva exparella. Els dos allà com regalant-nos una rosa i vam ser com la portada de la Dia de Sant Jordi, si això es pot considerar com una anècdota. Estic pensant... bueno, tinc el meu pic de la meva carrera teatral quan tenia 6-7 anys. Vam fer una obra de teatre per Sant Jordi i jo era l'ovella número 3. Jo crec que allà ha sigut el moment més important de la meva carrera teatral. Soc la Diana Moore i ja podeu fer pre-save al meu single Escaquimat, que sortirà a les 00 per tots els cors trencats post Dia de Sant Jordi. Una abraçada a tot l'equip de On Sortir TV.